yo soy Gemma y bienvenidos a una nueva lección de catalán fácil. Bien, y como vosotros habéis decidido, hoy conoceremos algunas de las tradiciones catalanas, pero antes de comenzar te quiero dejar por aquí mi usuario de Instagram por si me quieres seguir. La cultura catalana ha desenvolupat amb el transcurs dels segles una identitat singular i universal. Entre les seves tradicions trobem tot tipus d'activitats i celebracions i òbviament no podré esmentar-les totes, però faré un recull de les més populars o conegudes a tot el territori. Primer parlarem de la diada més patriòtica, cívica i cultural celebrada a Catalunya. Des del segle XV, la diada de Sant Jordi, el 23 d'abril, és el dia dels enamorats. I és costum que les parelles es regalin una rosa vermella, com la sang, i un llibre. A més, Sant Jordi és el patró de Catalunya. Però sabíeu que aquesta tradició neix d'una llegenda? En l'actualitat, els pobles i ciutats s'omplen de paradetes de llibres i roses que tothom regala als seus estimats. I la UNESCO ha proposat per Catalunya, el 23 d'abril com el Dia Internacional del Llibre i del Dret d'Autor. Seguim amb un dels símbols més potents de la cultura catalana, els castells. Aquesta tradició de torres humanes que es construeixen des de fa més de 200 anys neix com a resultat de l'expansió de la muixeranga valenciana. És a dir, és com una adaptació d'aquest ball valencià. Aquestes torres tenen una complexa composició, amb diferents dificultats i característiques. I es realitzen amb l'acompanyament musical de tabalers i grallers. Així, des de la pinya, com s'anomena la base del castell, es pot saber com evoluciona el muntatge i desmuntatge. Des del 16 de novembre de 2010, els castells són patrimoni cultural immaterial de la humanitat per la UNESCO. I es practica a diversos països arreu del món, amb colles castelleres pròpies. Si parlem de menjar, trobem la calçotada com a referent cultural i gastronòmic a Catalunya. Els calçots són unes cebes blanques que es fan a la brasa i s'han convertit en motiu de trobada i celebració. L'origen d'aquest àpat es creu que està a la població de Baix, on un pagès va descobrir una nova forma de fer créixer la ceba blanca. La plantava de forma que només quedés mig colgada i a mesura que creixia la tapava amb terra. Aquesta acció, que es coneix com a calçar, és la que dona nom als calçots. Catalunya té una història molt llarga i és normal que trobem tradicions tan antigues i autòctones com la castanyada, que es celebra entre el 31 d'octubre i l'1 de novembre, i que avui dia està perdent força amb l'arribada de l'americà Halloween. Aquesta tradició catalana prové d'una antiga festa ritual funerària. Consisteix en un àpat en què es mengen panellets, castanyes, moniatos i fruita confitada. La beguda típica de la castanyada és el moscatell. Quan s'apropen les dates d'aquesta celebració, podem veure pels carrers a les típiques castanyeres venent castanyes calentes embolicades en paper de diari anomenat paperina. Una tradició arrelada inicialment a Catalunya i posteriorment al País Valencià i les Illes Balears és el ball de diables. La seva participació s'ha convertit en part essencial a les festes majors de pobles i ciutats. I la primera data registrada d'aquesta representació és de 1150. Per la seva banda, els correfocs són una derivació dels diables, en la que un grup de persones disfressades o no de dimonis corren i ballen pels carrers d'un municipi acompanyats de focs artificials. Una altra activitat que podem trobar a molts pobles a les seves festes majors són les havaneres i el ron cremat. Les havaneres són un gènere musical que va néixer a Cuba al segle XIX.
La majoria de les lletres de les havaneres parlen d'enyorança, el mar, l'amor i desamor, i algunes lletres són en castellà. L'havanera més coneguda és El meu avi. El rom cremat és una beguda que sol acompanyar la cantada d'havaneres a Catalunya. I era la beguda que bevien els mariners pels matins per fer-se passar el fred. Aquesta beguda es pren calenta i es fa infusionant el rom amb diverses espècies i cremant-lo perquè perdi part del seu alcohol. La flama del Canigó és una tradició catalana, vinculada al solstici d'estiu i que té lloc a diversos indrets de Catalunya entre el 22 i 23 de juny. S'inicia amb la renovació del foc del cim del Canigó i culmina amb l'encesa de les fogueres la nit de Sant Joan, després que la flama, portada per diversos voluntaris, es reparteixi per tot el territori. Però més enllà d'aquesta festa, la flama del Canigó té una simbologia vinculada amb la persistència i vitalitat de la cultura catalana. I per acabar tenim la Patum de Berga, que és una festa tradicional i popular que se celebra a la ciutat de Berga, capital de la comarca del Berguedà, durant les festivitats del Corpus. Consisteix en diferents representacions al carrer i amb la participació ciutadana, de les quals n'és característica la presència de foc, pirotècnia i elements d'origen religiós. La referència documental més antiga conservada d'aquesta celebració és del 20 de maig de 1454. El 2005 va ser declarada obra mestra del patrimoni oral i immaterial de la humanitat per la UNESCO. Bé, i com vegeu, les tradicions a Catalunya són ben variades i n'hi ha algunes de molt antigues. Aquest any, malauradament, moltes d'aquestes festivitats han estat posposades o anul·lades per la situació actual. Però l'any que ve espero que us animeu y participeu a la que més us hagi agradat. I si ja hi heu anat, digueu-me a quina als comentaris. Espero que les haya gustado este video y si es así recuerda regalarme un like y suscribirte para seguir aprendiendo catalán. Nos vemos en un próximo video. Adiós, en catalán, adeu.